anem cap a Guíxols Arena, on es troba la meva companya Laia Campos. Per què? Doncs perquè allà aquesta nit actua Musca i Figaflaues. I la gent ja comencen allà a prendre la seva cerveseta i a posar-se una mica a dins de l'ambient de la festassa que portaran aquests artistes de l'escena del territori català. Així que, Laia, a veure, què és el que està passant? Quin és l'ambient que podem trobar en el Guíxols Arena ara mateix? Molt bona tarda, bon vespre. De moment encara no hem pogut parlar amb cap dels dos artistes, ni amb els Figaflaues ni amb la Musca. A veure si al llarg d'aquest informatiu aconseguim parlar amb algun d'ells i si no, a veure si us ho podem gravar després de l'informatiu per ensenyar-vos-ho demà. Però, mentrestant, el que volem fer és copsiar una mica l'ambient. Encara queda una mica més d'una hora per començar els concerts, però com veieu aquí al meu darrere ja hi ha moltíssima gent que s'està apropant per estar a primera fila en aquests concerts d'aquesta nit aquí al Festival Portaferrada i volem parlar amb algun d'ells. Molt bona! Hola! Molt bones. Esteu a primeríssima fila ja preparadíssimes pels concerts, no? Evidentment, sí, sí, sí. Veniu per la Musca o pels Figaflaues? Jo per la Musca. Pels dos, pels dos. Per Figaflaues. Sí. Hi ha una mica de tot, no? Sí, sí, una mica de tot, suposo. I heu entrat fa quanta estona? O sigui, quanta estona estareu esperant per veure aquests concerts? Quanta estona portem esperant? Sí. Nosaltres portem esperant... Hem vingut a les 4. A les 4 de la tarda sí. Fent cua fora? Sí, sí. Perquè hem dit, volem anar, venim de lluny, hem dit, pues, ja que venim de lluny i fem l'esforç de venir, pues, venim a primer lloc. Veniu de lluny, d'on veniu? Jo de Canet de Mar. I per aquí? Jo de Sant Pere de Vilamajor. I per aquí? D'Aigua Freda. Déu-n'hi-do per venir per veure aquí la Musca i els Figaflaues, els quilòmetres que heu fet. Quines cançons teniu ganes d'escoltar avui? Pues Sexe Sexy i Ojalá toqui la de Rifle Talibán, el remix que ha fet ara, és molt guai. Dius per aquí, oh, ojalá sí, no? És que és molt top la seva part i s'ha tret el tema. I dels Figaflaues, no sé si heu anat ja en algun concert aquest sí. Estiu, espereu que sigui més o menys com els que ja heu vist o que hi hagi alguna cosa nova? No sé, a mi si és igual, m'està bé, perquè és el millor. Ho agraeixo molt. Jo que tinc moltes ganes és a veure si avui col·labo la Diabla entre ells dos, no? Sí, sí, sí. sí. I la Julieta també. I la Julieta. Com? A veure, explica'm això. Que la cantaran dues vegades 100%. Llavors, doble per fi. Home, estaria molt guai. Una vegada que ho fan junts, que, doncs doble, no? Sí, però ja podrien cantar Punt de Mira, que és amb la Rita, però no la canten mai. No la canten mai, els hi podem fer aquesta petició, no? Que va ser nova. A Lliçà, però ja fa un any la van cantar. A Lliçà d'Amunt la van cantar, però ja toca, no? Després d'un any ja toca. Una altra a quants concerts heu anat? Perquè veig que saps el de l'any passat, el de no sé què. De la Musca, 5 o així, sí, bé. Bueno, però bé, sí. No n'hi ha prou, seguiré anant, o sigui que... Seguiràs anant, avui no serà l'últim, ni el primer ni l'últim. No, ja et dic jo que no. I el teu és el primer? Sí. Sí? Sí. Doncs tens molt bones vistes, per aquest primer concert. Sí, ella ja havia anat, és la meva germana. Ah, sí, tu ja has anat, ja? Sí. Quantes vegades? Una. Això és que et va agradar, però, perquè hi tornis. Us veig també amb els brilli-brillis, que jo també em porto avui, ben festivaleres. Sí. Escolteu, i el tren de l'estiu, de perfil, de cara i d'estena. Jo espero que tothom el faci. Home, el farem... Jo no sé si estaré primera a fer-lo o no, però jo també el farem. Sumaré i així surt per televisió Costa Brava. Esteu sortint en directe, de fet, si voleu saludar a casa... A casa no sé si sortirà, però bé, sí que sortirà en algun lloc. Doncs res, que vagi molt bé el concert, us deixem aquí, seguim fent una mica l'espera, que ja queda molt poquet, que ho diu moltíssim, vale? Gràcies! Doncs Nerea, ja veus, aquest és l'ambient que hi ha, queda encara una horeta per començar els concerts, però com veus això ja es comença a omplir, aquest és l'escenari on pujaran d'aquí a poques hores els artistes i nosaltres ens quedem aquí a veure si podem parlar amb algun d'ells i també, com sempre, ens quedarem a gravar imatges per demà explicar-vos com ha anat aquest concert.